Hola, nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana, a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força, força bé i espero que estigueu preparats per celebrar el Nadal, perquè sí, tornem a estar aquí per fer una recepta de Nadal. I què és el que estarem fent avui? Doncs avui estarem fent un genial, fantàstic i estupendo tronc de Nadal. El tronc de Nadal és aquest braç de gitano, que suposo que tothom l'haurà vist, que té forma de tronc. El tronc de Nadal es menja en moltíssims països d'Europa, però té un origen celta. Els celtes celebraven el solstici d'hivern cremant un enorme tronc el dia més curt de l'any, i això era un bon auguri de la renaixença de la natura després de l'hivern. Però aquesta tradició va seguir, i a l'edat medieval hi havia un impost que es deia dret de registre, si no m'equivoco, que he estat investigant una mica, en el qual els camperols havien de portar un enorme tros de fusta o un tronc a casa del senyor. Però aquesta tradició els camperols se la van fer com seva. Aleshores agafaven un tronc ben gros, el decoraven i el tiraven al foc. El llançava al foc el més petit de la família i aleshores explicaven històries de Nadal o del que fos al redador de la llar de foc. I aquesta tradició va anar evolucionant, va anar seguint, fins que va arribar un senyor molt espavilat, francès, que es deia Pierre de la Camp, que va dir: «Esperat, jo això del tronc n'he de treure rendiment». I va crear un postre que es deia Bûche de Noël, o és el que nosaltres coneixem com a tronc de Nadal. I a partir d'aquí, doncs, cada pastisser fa les seves creacions, les seves idees, una forma, una altra, i així estem, que el 2022 continuem menjant tronc de Nadal. Així que després d'aquest rotllo que us acabo de pagar, però que m'ha semblat molt xulo, no m'enrotllo més. Comencem! I comencem. Jo ja tinc aquí els rovells separats de les clares. I el primer que farem serà muntar les clares amb la meitat del sucre. I ja ho tenim. Mireu, anem a reservar-les, perquè ara hem de muntar els rovells amb el reste del sucre. I ara que ho tenim així, anem a integrar-ho amb les clares. Amb moviments envolvents, intentant que no baixi la clara. I ara tamitzarem la farina juntament amb el sobre de Royal. Integrem també, amb molt de compte, doncs molt bé, ja ho tenim a la mànega, ja tinc aquí preparada la safata pel forn amb un paper i començarem. No cal posar cap boquilla, perquè ara ho farem tal qual. Simplement és per posar-ho, per poder-ho distribuir una miqueta millor. I ja està, simplement ho posem així. I aquí ho tenim, i ara simplement és ficar-ho al forn. Ho tindrem uns 10 minuts més o menys, però aneu controlant perquè es crema molt ràpid, que no ens quedi ni massa cru ni que se'ns passi de punt. I mireu, ja el tenim aquí, ha estat 10 minutets, així que ara de moment l'aparto un momentet perquè mireu. Tinc aquí preparat un drap humit i el que faré serà treure el paper abans que es refredi, però ho posarem a l'inrevés i amb molt de compte traiem el paper.
que no se'ns trenqui el parapessic. I ara, amb el drap humit, el que farem serà enrotllar-ho perquè ens agafi la forma que volem de braç de gitano. I el mantindrem així mentre muntem la trufa. Jo ja tinc aquí preparada la trufa. La vaig preparar ahir, ha estat a la nevera fins ara, i ara la muntarem. No us explicaré com l'he fet, us posaré l'enllaç a un dels vídeos on ho explica, perquè si no seria més temps. I com enrotllo molt sempre els vídeos, doncs anem pel que anem. Bé, anem a muntar-la. Ja la tenim muntada i anem a recuperar el nostre pa de pessic de planxa. Abans de tot el mullaré amb una miqueta de llet perquè quedi una miqueta més sucós. Tot i que ja us dic que sec no queda. Es podria fer també amb un almíbar, però jo he preferit fer-ho amb llet. I anem estirant. Aquí deixaré un trosset sense trufa per poder enrotllar que enganxi i no se'n sortirà trufa per tot arreu. I ara l'enrotllarem. Amb molt de compte també. I ja està, tenim un braç de gitano. Mireu, ara que ho tinc així, igualaré una miqueta els extrems i tallaré un tros per poder muntar el nostre tronc. Començaré cobrint la part llarga. No cal cobrir-ho de trufa per poder fer la cobertura després, eh? Jo ho faré perquè com m'ha sobrat bastant trufa, doncs per aprofitar-la. Mireu, i el truc perquè ens quedi més llis. Agafo un paper de forn i el doblego més o menys així. Posem així el braç de gitano. I per aconseguir que ens quedi més llis, agafo el paper aquí i amb molt de compte faig això. Veieu? Ens ha quedat més llis perquè el ficarem al congelador. I el congelaré perquè com li vull fer una cobertura de xocolata, m'interessa que la xocolata quedi dura molt ràpid. Així que com està congelat, si li tirem la xocolata en seguida s'endureix. I per això el congelo. Així que el tindré al congelador fins l'endemà. I ara també cobrirem l'altra part i la congelarem igual. I anem a preparar la cobertura. Agafem un cassó i fiquem l'aigua, el sucre i deixarem que el sucre es desfaci. Porto un guant perquè m'he fet mal, eh? No sóc el Michael Jackson. Bé, doncs això, deixarem que el sucre es desfaci. Però intentarem evitar que bulli. El sucre ja s'ha desfet i ara afegim la xocolata. Utilitzarem uns rebanadors
que potser així ajudarà que es desfaci millor. Doncs mireu, jo crec que ja està. Un cop la xocolata s'hagi desfet, apaguem el foc i retirem. I aprofitant que encara està calenta, afegim la mantega. La mantega el que farà és que la xocolata ens quedi més brillant i farà més goig. I ja està. I ara el que fem és deixar que temperi. Bé, la nostra xocolata ja ha temperat i ara anem a recuperar el braç de gitano que teníem congelat. Hem recuperat el nostre braç de gitano que ha estat al congelador tota la nit i ara anem a tirar-li la cobertura de xocolata. Així que... sense por. Molt bé. I abans de que es quedi sòlid, posarem el trosset que vam tallar. I també li tirarem xocolata. Si hi ha trossos que no se us han cobert, podeu ajudar-vos d'un pinzell per tapar-los. Amb una forquilla farem els dibuixos de la fusta, més o menys així. I veieu, la xocolata ha guanyat superràpid, perquè com estava congelat, de seguida s'ha quedat. I ara acabarem de donar-li l'últim toc. Jo tinc aquí aquestes figuretes que he fet amb massa pa, que l'he colorejat, i les posarem per acabar de rematar el nostre tronc de Nadal. He fet uns bolets i unes fulletes d'aquestes, mireu. Anem a donar-li l'últim toc amb sucre glaç. Que faci l'efecte de neu. I ja està, ja tenim el nostre tronc de Nadal. Què us sembla? Bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui. Espero que la proveu a fer i que m'ho expliqueu, perquè ja veureu que està molt, molt bo i a més és molt bonic. Queda a la mar de bé quan ho treus així a la taula. Queda cuqui. Gràcies al senyor Pierre de la Cam, eh? Vaya visionari. Bé, doncs espero que m'ho comenteu, que m'ho deixeu per aquí sota, que a mi m'agrada molt llegir els vostres comentaris. Si us ha agradat el vídeo, dongueu-me un dit. Si no us ha agradat, també em podeu donar un dit. Per aquí sota us deixaré les adreces de tots els de Jo Cuino en Català a la capseta d'informació perquè us passeu per tots els seus canals, que em sembla que tothom està fent receptes de Nadal ja, i perquè us subscriviu i els dongueu m'agrada i aquestes coses, ja ho sabeu, i perquè ens ajudeu a fer divulgació del català, sobretot. Aquí també us deixaré la meva adreça d'Instagram i bé, dit tot això, ens veiem la propera setmana. Adeu!